Junts, la CUP, Primàries Catalunya, PDeCAT i Esquerra es van comprometre ahir per escrit a no pactar amb el PSC la formació del futur govern després de les eleccions del 14 de febrer. Un dia després, la resposta dels socialistes no s'ha fet esperar i Joaquim Paladella, número 3 del PSC per Tarragona, ha criticat durament el posicionament d'Esquerra. Perquè cada dia Esquerra Republicana se pareix més a la Convergència d'abans. És exactament el mateix votar Esquerra Republicana que votar Junts o que votar el PDeCAT. Inclús està gairebé la CUP. Manifestar per escrit inclús la no voluntat d'intentar passar pàgina i de fer un govern que sigui transversal i de trencar els blocs, jo crec que és bastant greu. En roda de premsa, el PSC també ha presentat un pla de xoc de la dependència a Catalunya per resoldre les llistes d'espera i millorar les prestacions de dependència. Els socialistes també defensen aplicar un sistema integral d'atenció a les persones que aniria al llarg de la seva vida i on es coordinarien els sistemes de protecció social, sanitari i de salut pública.